Tenim un goril·la que diu, jo em venjaré. I em venjaré de l'única manera que puc, perquè m'ho heu tret tot, menys l'única cosa que és per la qual em voleu. Resulta que sóc bonic, el tio se'n va adonar, no? Va dir, resulta que sóc una cosa única, una meravella, i em voleu exhibir com si fos un quadre de Picasso, Miss Espanya. Però aquesta bellesa, desgraciats, us la negaré durant 30 anys si fa falta. I malgrat ser blanc, malgrat ser una cosa única que mai més tornarà a passar, el tio va intentar ser molt poc bonic. I no sé vosaltres, però jo quan era petit em van dur al zoo de Barcelona i em deien Godai, avui anirem a veure el Floquet. Aneu? Estàs nerviós? Estàs nerviós? I clar, com a nen petit, que ets una esponja, xupes d'aquest nerviosisme. Estic molt nerviós. I els teus papes, després de pagar 20 euros per persona, bueno, 19,90, i després de passejar-te tot el dia veient pingüins artrítics, lleons amb lismaniosi i gapards amb psoriasis, et posen a davant d'una gàbia oxidada i et diuen digue-li alguna cosa, Floquet, aneu, digue-li alguna cosa. I tu, com a nen petit, l'únic input que reps és una bola de greix de 200 quilos que et mira amb una cara de camioner de ressaca, amb una actitud d'haver estat mastegant cendrers tota la nit, amb un saber fer de, bueno, nen, tu i jo sabem que hi ha uns barrots entre nosaltres, però tots dos sabem que si els barrots s'aparten, estaré encantat de la vida d'ajuntar-te l'esternó i la columna amb un sol cop de grapa.